Hola, en aquest tutorial veurem com preparar un examen tipus test a l'aula virtual de la Universitat de València. En primer lloc, hem d'entrar a la nostra aula virtual i triar l'assignatura on volem crear aquest test. En primer lloc, activarem l'edició per crear un nou tema, secció, per tal de localitzar fàcilment l'examen que anem a crear. Podem anomenar-lo d'aquesta manera i, per tal de no crear confusió en els estudiants i les estudiants i també per mantenir la privacitat fins el dia de l'examen, ocultarem aquesta secció. Afegirem una activitat o recurs i en aquest cas triarem el que s'anomena qüestionari. Afegeix i podem passar a posar-li un nom. Pot ser el mateix que el del títol o senzillament examen. Normalment a la descripció està bé posar quant valdran les preguntes i si hi haurà algun tipus de descompte per les errònies. En aquest cas podem dir que aquest examen constarà de 60 preguntes, cadascuna d'elles contestada correctament i cada incorrecta restarà 0,33. Per deixar-ho clar, tres malament resten una B. Molt bé. Així quedarà clar, encara que s'explique, ho tornaran a veure i no hi haurà cap problema. Temporització. Important saber quant de temps volem donar als estudiants per a fer el test. El nostre examen, posem que és el 29 de maig, per exemple, d'enguany, i que l'hora d'inici seran les 10 del matí. Com és un examen de 60 preguntes, deixarem una hora, un minut per pregunta. Per tant, mateix dia de maig, una hora més tard. Podem deixar un poc més? Sí, per si a cas algun alumne, en lloc de començar a les 10, començar a les 10 i 5, 10 i 10, molt bé. Podem deixar un marge de 10 minuts per si algú ha tingut algun problema de connexió a l'inici. Límit de temps. Podem deixar algun minut de regal, 61 minuts, i quan el temps expiri, què passarà? Podem triar que els intents s'envien automàticament, que en aquest cas
crec que és el més segur per tal de que tots els alumnes que comencen l'examen l'envien, però també podríem triar que s'hagin d'enviar obligatòriament per ells o no comptaran, amb període de gràcia o sense període de gràcia, però que siguin ells els que hagin de clicar enviar. Com pot ser algú perga ixe temps i no acabe d'apretar, recomane que tots els intents s'envien i no perdem així cap examen. La qualificació. Podem triar una categoria si és que l'hem creada ja a l'apartat de qualificacions, ací a l'esquerra. Si no hem creat cap, no ens eixiran aquestes opcions i estaria sense categoria i més endavant ja podrem crear un quadre de qualificacions o senzillament exportar els resultats i tractar-los en una altra aplicació. No té més importància, se pot canviar després. Qualificació per aprovar, 30, perquè si consta de 60 preguntes, el 10 és 60, la meitat 30, este seria el 5 per aprovar. Els intents permesos seran un, només poden contestar aquest qüestionari una vegada en este temps, a més que el temps no es permet contestar-lo més voltes. L'aspecte, això a gust de cadascú, m'agrada que en cada pàgina nova hi hagi 2 preguntes, comportament d'aquestes preguntes, que hi hagi barreja dins de les preguntes sí, i que com es comporten les preguntes en retroacció diferida. Això és per defecte, es pot deixar així i no hi hauria més problema. En revisar l'intent d'opcions. Això sí és important per tal que a meitat de qüestionari no els isquen les respostes correctes. Què fem? En aquest cas, llevar totes les opcions excepte la de l'intent. Mentre estan fent el qüestionari poden tornar a revisar les preguntes i canviar aquest intent fins al moment d'enviar. Més tard, quan encara estiga obert el qüestionari, el mateix. Només els permetrem revisar aquest intent, aquestes respostes, sense dir si són correctes o no són correctes. I una volta es tanqui el qüestionari, aleshores sí, ja podran veure el que nosaltres els deixem. Si volem que vegin totes la resposta, si és correcte, de cada pregunta, la resposta correcta, si l'han contestada bé o malament, aleshores ho deixaríem complet. Si no, si només volem que vegin els punts i volem preservar les respostes correctes o incorrectes, si volguérem fer una revisió d'examen on nosaltres siguérem qui els mostrarem aquestes respostes, hauríem de llevar totes les opcions excepte la dels punts. Si no volem fer una revisió persona a persona i que, mitjançant videoconferència en aquest cas, poguérem explicar-los els errors, aleshores ho deixaríem tot i una vegada es tanqui el qüestionari, que hem dit que es tanca a les 11:10, immediatament veurien la correcció del seu examen. Podem pensar què és el que volem fer fins el dia de l'examen, no hi hauria problema. I podríem demanar que introduïren una contrasenya, a més d'haver d'entrar a la seva pròpia aula virtual, nosaltres donar-los una contrasenya que només sapigueren ells i que hagueren d'introduir per començar l'examen i que, per exemple, nosaltres l'enviaren a tots per e-mail un minut abans de començar l'examen.
podria ser esta contrasenya mateixa, per exemple, examen nutrició, i bueno, si no la posen no poden començar. Molt bé. La nota pensa que és 10 la màxima nota. Bueno, això ho podem canviar més endavant quan ja incloem totes les preguntes. Molt bé. Ara que ja tenim creat el qüestionari dins del seu apartat, començaríem a introduir les preguntes. Entraríem i clicaríem d'aquests canvis i visualitza. Encara no s'han afegit preguntes, això és el que anem a fer ara, editar el qüestionari. I així ens apareix la taula on, conforme introduïm les preguntes, apareixeran. Afegim. Les podem afegir si ja les tinguérem preparades d'un banc de preguntes o podem afegir les preguntes que hem creat i que ens hem preparat en un Word. En aquest cas, que són preguntes de tipus test, seran d'opció múltiple totes, però podríem triar altres tipus de preguntes per a un qüestionari, si volem posar vertader fals, aparellament. En el cas de l'opció múltiple, escolliríem categoria per defecte en examen 2 perquè serà les preguntes d'aquest examen i volem que estiguin ordenades a la seva categoria. Començaríem per la pregunta número 1 i al nostre Word que ja tenim preparat amb les preguntes farem copiar-pegar i així afegirem les preguntes i les respostes. Molt bé. Copiem la primera. Puntuació per defecte 1. No és necessari posar cap tipus a menys que vulguem explicar després en les respostes, quan els alumnes vegin ja tot el qüestionari, totes les respostes i el que han fet correcte o incorrecte, si vulguem donar algun tipus d'explicació per a cada una de les preguntes. Això ja és el que cada un escollisca, però el que sí que cal és posar l'enunciat de la pregunta i les respostes. Habitualment, en aquesta assignatura treballem amb 5 respostes, de les quals una és correcta. L'opció 1, en aquest cas seria la correcta, ja la tenim marcada al Word, li posaríem la qualificació de 100. Si després voldríem donar algun tipus de retroacció a l'alumnat que escollirà aquesta opció, podríem explicar per què és correcta i després cadascuna d'aquelles per què cadascuna és incorrecta. Continuem. I en aquest cas, com aquesta és incorrecta, triarem el menys 33,33%. Següent opció. Menys 33%. Continuem amb la quarta. I la cinquena.
Ai. Una vegada les tenim, podríem afegir més opcions, això ja cadascú. Amb 5, la veritat, i un minut per pregunta, per a la majoria de l'alumnat és suficient, suficientment complicat també, pensem que és un bon nombre. Molt bé. Guardem, deixem els canvis, no caldria triar res més que el que hem fet i ja tindríem la nostra primera pregunta. I no caldria més que repetir el que hem fet per crear un qüestionari complet. Així és on veiem la puntuació màxima del qüestionari. Nosaltres al tindre 60 podríem posar així per facilitar els càlculs 60, guardaríem, deixar, i una vegada fet això ja podríem al qüestionari canviar-li aquest paràmetre de nota per aprovar a 30. Arriba el dia de l'examen i deixaríem d'ocultar, mostraríem l'apartat, llevaríem l'edició i els estudiants ja podrien localitzar l'apartat a la seva aula virtual. I en el moment en el que inicie l'horari del qüestionari s'habilitarà i podrien començar. Una vegada fan el qüestionari, es tanca i acaba l'examen. Jo què veig com a professor? Així tinc uns exemples i en el primer podem veure que va ser un examen, tal data, tals temes, el que s'explicava, tantes preguntes, tantes minuts. En intents permesos vam haver de canviar a 2 perquè va haver un problema amb una alumna, si no recordo malament, i va tindre que tornar a repetir-lo i vam habilitar. Són problemes que es poden solucionar en el moment mentre els alumnes estan fent l'examen, però que val més tractar aquest problema un a un que deixar els intents permesos, per exemple, il·limitats i després veure que el qüestionari no s'ha fet de la manera adequada. Podem entrar als intents i així veuríem els alumnes, totes les preguntes, que en aquest cas eren 45, i les respostes. Els alumnes poden marcar, mentre estan fent l'examen amb una bandereta, les preguntes en les que tenen dubte o que volen tornar després d'haver repassat o fet tot l'examen. Per això podem veure banderes al nostre quadrant. I finalment, baix ens apareixerà un gràfic on podem veure com els ha anat, a grosso modo, als nostres estudiants l'examen. I si majoritàriament han aprovat o ha hagut algun problema d'aprovats a l'assignatura. Per últim, podríem exportar, per exemple, en Excel, que és una manera còmoda de veure els resultats. Es quedaran a la nostra carpeta de descàrregues i podríem obrir-ho per treballar-ho en una altra aplicació si és necessari. En aquest cas, no sé què li passa a l'Excel, no hi ha cap problema, no li passa res. Així podeu veure les qualificacions i fins ací el tutorial. Gràcies.